Anem directes a La Roca, on ha començat la Festa Major. Ho segueix des d'allà mateix la nostra companya, la Clàudia Serra. Clàudia, com estan les coses en aquesta Festa Major? De moment, tranquil·litat, perquè queda justament una hora perquè arrenqui oficialment aquesta festa amb el pregó. Tot i això, ja hi havien programades activitats prèvies durant aquesta tarda. Algunes s'han hagut de suspendre degut a la pluja que ha caigut. Podem parlar d'això precisament amb David Espunya, ell és el regidor de Cultura de La Roca. Gràcies per atendre'ns. Bon vespre i gràcies a vosaltres per estar al peu del canó i una vegada més cobrir la notícia important de la nostra Festa Major. Explicàvem, heu hagut d'estar molt pendents del cel aquesta tarda ja, crec que heu hagut de suspendre alguna activitat. Quines previsions teniu de cara a aquestes properes hores? Doncs mira, malauradament portem tota la tarda entre aplicacions, mirant el temps de dalt a baix, veient quina era la previsió, sembla que ara s'ha trencat el cel, crec que ara tindrem una treva important, podrem encetar bé aquesta Festa Major. Sí que hem hagut de ja anul·lar un petit espectacle infantil que es feia just aquí a 100 metres d'on estem ara ubicats. S'ha hagut de suspendre perquè estava plovent, i molt, i doncs bé, com que solapava després amb un concert que venia després, que ara ja començarà, just ara començarà, estan acabant de netejar coses i posar-ho tot en ordre, i a les 9 doncs fer el pregó nou i ja començar amb el gran concert de Pepet i Marieta i els Diables, que toqui foc, perdó, que ara estaven ja aquí assajant i a marxes forçades, perquè és clar, fa qüestió d'una hora estàvem aquí sota la pluja. Esperem que a partir d'ara la pluja us respecti, doncs, i pugueu tirar endavant totes aquestes activitats. Som a la plaça Sant Jordi, aquí és on normalment instal·leu la carpa de Festa Major. Aquest any és tot molt diferent degut a la pandèmia. Expliquem-ho una mica com heu hagut d'adaptar aquest espai i els altres dos espais que també seran els principals, la plaça Can Torrents i aquesta plaça de la Bassa del Molí, que s'estrena. Exacte. Hem agafat tres espais diferents, amb formats diferents, però a l'aire lliure, d'aquesta manera, podíem abarcar més gent. Aquí sempre hi havia un embalat, aquest any no s'ha fet, i el que hem fet doncs és muntar aquestes grades que veieu al fons. Aquestes grades ens permet doncs que pugui venir més gent, puguem estar a l'aire lliure, més seguretat per tothom, i ens permet doncs de gaudir d'una Festa Major. El problema és la meteorologia, però bé, hem de jugar a creuar els dits i jugar doncs a que ens respecti almenys aquests 2 o 3 dies que dura la Festa Major. Expliquem com anirà a nivell organitzatiu, perquè vosaltres heu optat perquè el públic no hagi de fer reserva prèvia de les entrades, però el que sí que bé haureu de fer d'alguna forma és controlar l'aforament. Evidentment. Com anirà això? Encara estem en el 70% d'ocupació, tot i que sembla que les coses van a millor, però a nosaltres ens enganxa el cap de setmana, que encara estem en aquest 70%. Sí que fem el control d'accés, que crec que ara les càmeres es veu. Doncs és aquell punt de... Exacte. Allà és on s'accedeix, hi ha doncs, la gent de control que controlaran doncs, que no ens passem d'aforament. Ara aquest espai que estem trepitjant precisament, ara com que es farà un espectacle de foc, evidentment ara no hi ha cadires, aquí hi haurà cadires perquè tots els espectacles culturals, com es va portant de l'estiu, es fan doncs, asseguts. I així no tenim problemes d'aforaments, perquè l'espai és prou ampli, però clar, hem hagut de fer-ho tot a l'aire lliure per més seguretat per tothom. Tant aquest espai de la plaça Sant Jordi com el que tenim aquí a uns 200 metres, que és el parc de la Bassa del Molí, i just davant de l'Ajuntament, que allà ja s'hi havien fet altres coses en darreres festes majors, que és la plaça de Can Torrents. Entrem una mica de ple en la programació. Bé, explicàvem que més o menys són els mateixos actes que hi havien hagut altres anys. L'any passat hi va haver aquesta pausa obligada degut a la pandèmia. Com definiríem una mica el programa d'aquest any? Bueno, hem intentat buscar una Festa Major que s'adaptés des dels més petits als més grans, des de veneres, des de concerts de rock, des de DJs, espectacles de Diables, que aquí hi ha una colla molt potent, els Toqui Foc, que ens faran bons espectacles de foc. I l'hem adequada una mica a tot aquest públic i amb espais diferents. Cada cosa té la seva ubicació. Aquest és el principal, és l'escenari principal, un escenari que doncs, avui estrenarem amb un gran concert de Pepet i Marieta, que ja han estat fent la prova de so, també ha hagut d'anar a córrer cuita tot, però bueno, ho hem pogut salvar-ho i aquest vespre esperem que el temps ens ho permeti, tenim el gran concert de Pepet i Marieta, que a més a més molt il·lusionats de veure'ls. Pepet i Marieta, quins altres grans noms, quines altres propostes no ens podem perdre? Tenim una proposta important que no ens podem perdre, que és les Balcam, el grup referent en aquests moments d'un grup femení al 100%,
amb una canya impressionant, i per sort tenim l'oportunitat aquest any de veure'ls aquí a la Roca, que estem parlant d'un dels grups referents en aquests moments al panorama musical català. David Espulla, regidor de Cultura, et deixem, perquè segurament tens molta feina, t'espera bastanta feina aquests dies. Tot ha anat molt, aquesta tarda, entre pendent de la pluja, que si sortim plou ara, assecar, muntar, però bueno, tot sigui això. La qüestió és poder gaudir i disfrutar de la Festa Major. Gràcies per haver-nos atès, que vagi molt bé. Gràcies. Doncs escoltàvem, David Espulla, regidor de Cultura aquí a la Roca del Vallès, mirant el cel, de moment aguanta, és a dir, que de moment esperant nosaltres també que ara a les 9 del vespre comenci aquest pregó, que serà el tret d'inici oficial d'aquesta Festa Major. Toquem fusta, toquem fusta, Clàudia, esperem que no plogui per vosaltres i per la Festa Major, evidentment. Gràcies, Clàudia, fins després.